Hola, soc la doctora Richards. Stephen. Joy i Stephen es donen la mà. Sí. Perdoni, és que això li sonarà una mica estrany, però tu ets la Joy, no? Exacte. Probablement no te'n recordaràs de mi, però soc l'Stephen Moore. Vam anar junts a l'escola. Sí. Ostres, sí, i tant. Esclar, no me'n recordo. Quin món tan petit. Sí. Bé, d'això, sisplau, en què et puc ajudar? Doncs, de fet, em fa una mica de vergonya. Estic gairebé convençut que tinc fongs. D'acord. Ho vaig buscar al Google. Ja. Hi ha hagut una mena de descàrrega, suposo, és el terme, descàrrega. Ja. I em fa mal. També hi ha una mena de... Em sembla que la Wikipedia ho descriu com una mena de formatge cremós. D'acord. A sota del prepuci, com un formatge cremós. Bé, em fa tot l'efecte. Per què no? Segurament el millor que podem fer és fer-hi una ullada. I tant. Segurament el millor que podem fer... No. I tant. Acostuma a ser més fàcil sense els pantalons. Clar, perdona. Clar. Stephen es treu els pantalons i Joy examina el penis de Stephen. Gràcies. Stephen es torna a posar els pantalons. Bé, com has dit, sí que sembla que tinguis fongs. Es pot tractar molt fàcilment, o sigui que no t'has de preocupar. Tot i que si estàs preocupat sempre podríem prendre'n una mostra. Una mostra. Sí, del teu penis. El meu. Del teu penis, exacte. Podríem prendre una mostra del teu penis, exacte. També podríem prendre una mostra del teu penis per confirmar. Com vulgui. Què en penses? Sincerament crec que és molt probable, com tu dius, que és molt probable que siguin Fongs. És molt probable que siguin fongs, sí. Però, naturalment, pots tornar d'aquí un parell de setmanes si no s'ha curat. Un parell de setmanes. Exacte. Si no se m'ha curat, podria tornar. I m'agafaries una mostra. Exacte. Podries tornar i et faríem una mostra. Em sembla bé. Perfecte. Joy escriu una recepta a Stephen. De 2 a 3 cops al dia, no més de 2 setmanes. I només has de posar-t'ho a les zones afectades. I a ball. O sigui que hi estava ficat a ple. Em sap molt greu. Em pensava que teníem filtres. Vols dir? Els ordinadors, em pensava que tenia... No, sí, d'això es tracta. Perdona. Ni tan sols estava fent servir un ordinador. Ah, no estava fent servir l'ordinador? No. Era gruixuda. Perdona? La revista. Allò que tenia al davant seu semblava un catàleg de l'IKEA. Un catàleg de l'IKEA? Una làmina. La Rolamina. Per la mida sí. Semblava força un punt catàleg de l'IKEA. Estàs bé? Em sembla que sí que cau soroll estrany més que res. Claire, de debò que em sap molt de greu. Tu no tens la culpa. Vols veure alguna cosa? Què creus que hauríem de fer? Doncs... Vull dir que potser un dels dos hauria de parlar amb la Janet. Què en penses? Bé, segur que tens tota la raó del món, però potser estaria bé que... Què? Bé, sé que en Miri i la seva dona estan tenint alguns Digues. problemes. Problemes? A casa, al llit. No estic segur si jo hauria de... No, sisplau, els meus llavis estan segellats, t'ho prometo. Bé, fa cosa d'una setmana el Nil em va venir a veure i em va preguntar si podia fer servir l'habitació lliure que tinc a casa durant una nit o dues. Ostres! I vaig haver de dir que no, esclar, però semblava que anava de debò. Creus que s'estan separant el nit i aquesta dona, vull dir? No m'atreveixo a dir-ho. Bona nit. Sí. Però continuo pensant que almenys li hauríem de dir a algú, tu no? No i tant. Tens raó, sí. Què et sembla si parlo més? Amb el Nil, primer. Si veig que necessitem que algú més ho sàpiga, doncs llavors ho fem. Què et sembla? D'acord. Ara sí, perfecte. I ho torno a dir, Claire. Em sap molt de greu. No, gràcies, t'ho agraeixo. Casa d'Alan i Joy. Habitació. Joy i Alan. Te'n recordes del Nil? Perdona? El Nil Waters. El cap d'informàtica, te'n recordes d'ell? Quan se suposa que la vaig conèixer? La seva dona, l'Alison, ens va fer ànec. Anna? Ells són una mica més grans que nosaltres, diria que lleugerament passats de moda. I sí, vam anar a casa seva a sopar i ella ens va fer ànec. No em sona, no em sona. Ara és igual, si te'n recordes una de l'ànec en concret, el que intento... Ai, tant se val. No, digues, què? La Claire s'ha trobat el Nil masturbant-se a la balset. Això era el que t'intentava explicar. Què? T'ho juro. I ella què ha fet? Ha vingut i m'ha explicat. I tu què has fet? He dit que ens hauríem de rumiar. I ell què estava mirant? No n'està segura. No tenen filtres? No estava davant de l'ordinador. No estava davant d'un ordinador? No. La Claire ha dit que era una mena de llibre. Un
catàleg, potser. Un catàleg? Potser. No n'està segura. Qui és la Claire? Què? La Claire, qui és? És una mestra, és nova. Has dit el seu nom com si jo l'hagués de conèixer. Ah, sí? Ho has deixat anar, la Claire. O el que he donat per fet que us coneixíeu algun dia. I ens coneixem? No ho sé, potser. Mama? Tenim filtre. Adam, el portàtil de dalt té filtre? No, em sembla que no. Així que el Tim pot veure qualsevol cosa. El Tim té el seu propi portàtil. Però en general a casa. No, no tenim cap mena de... Bona nit. Tim, surt. Has mirat mai pornografia al nostre portàtil? Què? Que si has mirat mai pornografia al portàtil que tenim a baix. Jo... Esclar que ho he fet. Jo esclar que ho he fet. Però no estic subscrit a cap pàgina ni res d'això. I sempre plantejo l'historial. Crec que ho hauries d'explicar a algú. Això del llibre. Crec que és important que no passi desapercebut.